L'alcalde de València, Joan Ribó, acompanya dels vicealcaldes Sandra Gómez i Sergi Campillo, ha presentat la cartera de projectes amb què l'Ajuntament de València es prepara per agilitzar l'absorció dels fons europeus. El consistori preveu l'execució d'un llistat de 200 projectes per activar i impulsar la recuperació econòmica, la transició ecològica i la transformació digital de la ciutat, amb un cost d'1.290.000 euros que aspiren a ser finançats amb els denominats fons Next Generation de la Unió Europea. Primer, recuperar, però la segona, transformar. La economia que volem que isca d'ací no ha de ser una economia com la que d'alguna forma teníem abans de la pandèmia. Ha de ser una economia més verda, com un requisit fonamental, ha de ser una economia més digital, ha de ser una economia sense escletxes de gènere, i s'ha de dir molt clarament, i ha de ser una economia més cohesionada i inclusiva. Pero esta ciudad requiere de esa ambición, requiere de ese progreso y creo que ahora tenemos la oportunidad formidable de poder llevarlo a cabo gracias a la colaboración que vamos a tener de diferentes instituciones en donde va a haber una apuesta decidida porque esta vez sí se salga de la crisis económica con fondos, con inversión, con obra pública, con ayudas, con focalizar a quien realmente está más sufriendo esta crisis y no con, obviamente, con recortes, con restricciones en la inversión pública que fueron un gran fracaso en la crisis del año 2011. Entre estas actuaciones diseñadas en el marco estratégico de València destaquen la construcció i remodelació d'infraestructures verdes pels barris amb 24,7 milions d'euros, la regeneració del litoral amb 38,3 milions d'euros i intervencions com la renaturalització de les platges del nord o la recuperació de l'espai públic per a la ciutadania amb una ciutat de places i vianants, amb un pressupost de fins a 168,8 milions d'euros i obres com la remodelació de la plaça de l'Ajuntament. La partida més gran és destinada per donar suport a l'emprenedoria digital i la innovació en el teixit econòmic i urbà amb 223,5 milions d'euros. Mireu, hem preparat una cartera global que suma, quantificat, 1.290 milions d'euros. És una quantitat important. I això que no comptem aquelles intervencions en la ciutat que es poden fer des de les entitats metropolitanes. Gràcies a la Unió Europea, els països del sud d'Europa que hem patit més la incidència del coronavirus podem obtenir finançament important a l'hora de transformar les nostres economies i també avançar cap a un model sostenible per als nostres territoris. Per això crec que estem davant d'una oportunitat històrica i que, tot i que encara no sabem exactament quin és el percentatge que el Govern Central i el Parlament decidirà que els ajuntaments gestionem, és evident que des dels ajuntaments, des de les administracions locals, estem fent la feina i aquest ajuntament ja l'ha feta per a presentar aquest portfoli. El document presentat també contempla projectes que promouen l'eficiència energètica, l'alimentació sostenible i de proximitat, una xarxa ciclista i d'electrificació de la mobilitat i d'accessibilitat universal a la ciutat.